Clèlia i avui cuinarem un pastís de xocolata i necessitarem llet, galetes, llimona, xocolata desfeta, mantega i una cassola per ficar-ho. Primer de tot ficarem la llet, vale? A 200. Prou. Vale. Has posat? Vale, i ara la ficarem en el cassola. Vale, i llavors ara la bullirem. Vale, ara que ja li hem ficat la llet ja està bullint, vale? I tirarem la pell de llimona. Veieu que ja li hem tirat la llimona, ara remenarem una mica perquè es barregi. Vale? I ara hi traurem la llimona. La fico? Aquí amunt. Ara que ja hem tret la llimona, encara segueix bullint la llet i ficarem una mica de xocolata de cacau o el que sigui i ho tirarem. Això és molt perillós. Us recordem que ho heu de fer amb adults. Vale, i ara remenarem Fins que quedi. sense que Quedi molt espès. Molt espès. Teníem de tirar una miqueta de mantega. Sí, mantega després. Vale, ja hem tirat la xocolata. Ara tirarem mantega i no us parem de dir que ho heu de fer amb adults. Remenem una mica. Una mica. Remena. Això no és fos. Remena, que la cosa estarà més boneta. Això encara va per així. Imagina que no cremin, Jo a Vale? vegades vaig tocar una cassola I llavors que ja ho hem una mica així remenat. Vale, ara que ja hem ficat la mantega, farem la base del pastís. Ficarem les galetes, les tocarem, esparirem una mica així i en fem. Vale? Fiquem i la traiem. Veieu? I així acabem. Vale, i ara ho ficarem al forn, no? Ara que ja hem ficat les galetes a la llet, ficarem una mica de xocolata. Us recordem que això també ho heu de fer amb adults, tot amb adults. I també que no, això no va al forn, com he dit abans, que va a la nevera, després. És que m'he equivocat, jo no ho he dit. Ara que ja l'hem ficat 3 capes de galetes i de xocolata, el ficarem a la nevera. Llavors a la nevera anirà la panxolina, després anirà el vàter. Això no feia falta. Va, obre la nevera i fica-la dintre. A la nevera després i ja l'hem fet, vale? Ja està acabat. Esteu preguntant-se, però aquí no hi ha res de decoratius? S'ha explicat que és un pastís?
Pues sí, perquè no tenim decoratiu. Mira, I podem ficar la casitos, però no tenim la casitos. Però podem ser... Teniu espelmes? Pues, Però saps què passa, Guim? Que no és l'aniversari de ningú. No te... Qui bufarà? Posem espelmes? Sí! Doncs posarem espelmes. Avui hem trobat les espelmes i ara no ho farem. 1, 2 i 3. Elia, bufa! Molt bé. I ara què farem? Ara traiem... Ja no cremis. I ara traiem. Va, tallem això, a veure com està de bo. Algú voldrà provar-ho? Jo! Papa, jo et va per un plat aquí. Molt bé, guapo. I tu vas preparant el plat, sí? Oh! Aquest serà Ah! per l'avi. Avi, avi té... Per la iaia aquest. Té avi. Ara l'avi. Ara... Ara aquest. Hi falten 2. Aquest, ara allò. Allò, allò aquest, llavors, mi. Ai, perdó, que t'he tacat pates. Res? I ara el del papo. I el guim. Si voleu més, n'hi ha més, eh? Molt bé, que aprofiti. Vinga. Una cullera, sisplau.